A les 12 en punt del migdia, el silenci ha pres els carrers de París. Han estat nombroses les concentracions i els minuts de silenci convocats com a mostra de rebuig als atemptats terroristes de divendres. Mostres de dol com aquesta viscuda a la plaça de la República. El president de França, François Hollande, i el primer ministre, Manuel Valls, han volgut fer costat als joves, un dels col·lectius més sacsejats pels atacs, i han presidit el minut de silenci celebrat a la Universitat de la Sorbona, un silenci que han romput entonant l'himne nacional, la Marsellesa. Thank you.